tanto cada día. ¿Qué harías si te pierde este pobre corazón? Y no me crees cuando te digo que la distancia es el olvido. No me crees cuando te digo que en el olvido estoy contigo aunque no estés. Y cada día, en cada hora, cada instante pienso en ti y no lo ves. No me El sol siempre es amarillo y la lluvia o las nubes no pueden velar tanto brillo, ni los árboles nunca podrán ocultar el camino. I estem en una de les dames de la ciutat, en Sònia Capella. Molt bon dia. Bon dia. Sònia, ara d'ací un momentets anem a les calderes i hem vist la cua és impressionant. Sí, però nosaltres tenim la sort de ser les primeres i no farem cua. Però vosaltres ajudeu a servir-les, no? No, ens les serveixen a nosaltres i ja entrem dins. Ens sentem nosaltres a la taula. O sigui que vosaltres teniu aquest lloc privilegiat. Sí. I aquestes calderes de què són? De la carn de bou. La carn de bou, fiquen querelleta, carlota... Estan molt bones, un guisadet molt bo. Sabeu més o menys quanta gent ve a les calderes? No tinc ni idea, però sé que ve hasta gent de fora, a propòsit per replegar la caldera. Perquè és gratis. Sí, perquè està molt bona. Sònia, a quins actes heu acudit? Quins actes vos han fet més il·lusió? Quins actes vos han cridat més l'atenció d'aquestes festes? Sincerament tots, perquè cada un el seu estil han sigut tots els actes molt bons i molt divertits. El dia de l'homenatge de la Galania vos van poder veure molt emocionades. I de la pleitesía, sí. Sí, va ser molt bonico, va ser impressionant. Teniu tots els records dels pergaminos que us han donat? Sí, els tenim guardats en casa ja. I esta vesprada què tenim així en les alqueries? Esta vesprada, no ho sé. Ah, sí, muy bien, concurs provincial de la Llioli. Coneixeu algú que participe a este concurs de la Llioli? Sí, jo sé de moltes penyes d'ací del poble que participen i a part de vespre també tenim, és el dia infantil avui. N'hi ha cavalcada? Sí, la cavalcada de disfresses esta nit. Ja teniu el disfress preparat? Sí. Se pot dir o no se pot dir? No, de moment encara no, ja mos veureu esta nit. Doncs esta nit vindrem a veure-les i vostès també podran veure com van disfressades la reina i les dames de la ciutat. Moltes gràcies, Sònia. A vosaltres. I estem amb Bàrbara Pasqual, reina de les festes de les Alqueries 2006. Bàrbara, emoció per anar al pròxim acte, al de les calderes? Home, pues sí, encara que a mi no m'agraden les calderes, perquè no m'agrada la carn de bou, però sí perquè hi són moltes penyes ahí i sé que tots els sants, pues, mola molt tot el conjunt de les penyes i tot. I molta gent també la que va. Sí, molta gent, com ha dit Sònia antes també, que ve gent de fora, i vull dir, això no pues, se plena tota l'almacén de Mono, se plena i està molt bé. Bàrbara, la veu ja la tenim un poquet malament. Això és de les festes? Sí, de les festes, de xillar un poc. Què tal va estar el concert de Sergio Dalma? Molt bé, ha estat molt xulo. Ara esperem que el de Efecto Mariposa siga igual o millor. Vau poder parlar en ell? Sí, claro, antes del concert vam estar allí, fem-nos unes fotos, nos va firmar la banda i el concert molt bé. Està molt simpàtic el xic. Què vos comentava Sergio Dalma darrere de l'escenari? No comentar, no és, no sé, brometjava amb nosaltres un poc, així a dir-nos coses, però molt simpàtic el xic, me l'imaginava d'una altra forma, molt bé. Esta nit són les disfresses? Sí, ja m'agarrem moltes ganes. Vosaltres, Sònia, no m'ha volgut desvetllar el traje, tu tampoc, per lo que veig. No, és sorpresa, ja ho veureu esta nit. No podem dir ningun apunt, ninguna pista? No.
Ui, no se pot dir, esta nit ja ho veureu. Doncs esta nit ho veurem. Moltes gràcies, Bàrbara. A vosaltres. Hacia el bosque profundo de nuestro destino. Esa hierba tan verde se ve como un manto lejano que no puede escapar, que se puede alcanzar con solo volar. 7 mares he surcado, 7 mares color azul. Yo soy nave, voy navegando y mi vela eres tú. Bajo el agua veo peces de colores, van donde quieren, no los mandas tú. Por el cielo va cruzando, por el cielo color azul, un avión que vuela alto, 10.000 metros de altitud. Desde tierra lo saludan con la mano, se va alejando, no sé dónde va, no sé dónde va. Sobre un tramo de vía, cruzando un paisaje de ensueño, en un tren que me lleva de nuevo a ser muy pequeño. De una América a otra tan solo es cuestión de un segundo. Basta con desearlo y podrás recorrer todo el mundo. Un muchacho que trepa a lo alto de un muro. Si se siente seguro, verá su futuro con claridad. Y el futuro es una nave que por el tiempo volará a Saturno. Después de Marte nadie sabe dónde llegará. Si le ves venir, si te trae amores, no te los roben sin apurar. Aprovecha los mejores que después no volverán. La esperanza jamás se pierde, los malos tiempos pasarán. Piensa que el futuro es una acuarela y tu vida un lienzo que colorear, que colorear. En los mapas del cielo el sol siempre es amarillo. Tú lo pintarás, la lluvia o las nubes no pueden velar tanto brillo. Tú lo pintarás, basta con desearlo y podrás recorrer todo el mundo. Tú lo pintarás. Tú lo pintarás. Tú lo pintarás. Tú lo pintarás. Una vez lo volveré a hacer. Te hice creer que era especial contigo y no lo fue. Fui un poquito cruel. He disfrutado al verte malherido. Mi cara de niña buena que a veces engaña, te hizo perder el control. Mi cara de niña buena que a veces engaña, no te dejo ver lo que soy. Soy una chica mala, una chica mala. Mis besos son como balas en tu corazón. Soy una chica mala. Mis besos son como balas en tu corazón. Chica mala. Chica Molt bon dia. Hola, bon dia. Com li diuen? A mi Francisca, o Paquita. Francisca, en què ha vingut a este casolet? Ha vingut en cotxe. Sí, perquè tinc en companyia del meu home i ma mare que me l'ha deixat en casa de la meva cosina
Sí. Però veig jo que porten 4 plats i només són 2. No, una per ma mare i una per mi. Sí, és que són molt carinyosos, aquesta gent, donen de tot. Ara m'on anem, a casa de la meva cosina i direm allí. L'oloreta és bona. Ai, boníssima, i fa bona cara, mira quina careta fa. Ja mos contarà si li ha agradat. Sí, que l'any passat ja vaig vindre i que li va agradar, segur que aquí se molt bé, així, esto estic. Nosaltres que vivim a Borriana, però com tenim família així, pues sempre venim a fer-los l'honor. Vostè és de Borriana, ve per les cassoletes i d'entorn a Borriana. No, dinem així, casa de la família. No sé casa de família, dona. Però els veia soles, que Borriana era un muntó. Sí. Moltes gràcies i que aproveche. Gràcies. Mientras duro fue lindo y divertido, pero me cansé. Tienes que entender, el amor es un juego y tú has perdido. Mi cara de niña buena, que a veces engaña, te hizo perder el control. Mi cara de niña buena, que a veces... Bon dia. Bon dia. Com li diuen a vostè? Jo, Capella. Capella, van 2 plats ben plens. Para la hora de comer, I si el menja així se l'emporten a casa. esto no l'emporta a casa. Perquè ella està mala i no pot vindre. I ara agarraré i me n'aniré. Encara que estigui mala té que participar de les festes. Ai, claro, però allí tocant casa sí. Als bous sí que anem perquè estem tocant casa. Però si no pot vindre. Les cames no pot aguantar. Com se m'estan passant aquestes festes? Oi, estupendament. Sobretot el meu engordo. Li va agradar? Claro, de tota la vida, només que quan jo era xicotet ja corria. Quan jo era xicotet ja corria. Les festes estan molt bones, però és la joventut. Nosaltres, mira, a la tele. A la tele i a les cassoletes. Ah, això sí, això no falla. I la última cassoleta que n'hi ha és Cuenta, en Cuent. I fa més de 20 anys que em portes Cuent jo. Ara quan s'acabarà tot això, la Cuenta. Moltes gràcies. Tu vas ben carregat, eh? Sí, és que som una penya de 10. De quina penya sou? Penyazos. I així el títol. Penyazos, com te diuen? Jaume, Jaume, heu vingut tots els anys a replegar la cassoleta? 25 anys seguits. Mira, tinc 29. Com està esta cassoleta, que ens pots contar? Enguany encara no ho sé, però l'any passat estava bona. Suposem que estarà igual o millor que l'any passat, no? Home, si és el bou de l'escudair, bon estarà segur. Què controleu els bous a veure quin posen? Ara, si són tres toreros. Tu eres dels que fas passes? No. Jo de la barrera. Torero de barrera, no? Sí. Pues moltes gràcies per haver estat en plana visió i que aproveche. Gràcies a vosaltres. No te dejo ver lo que soy. Soy una chica mala, mis besos son como balas en tu corazón. Soy una chica... Juan, 2 per alt. A la penya. I això és l'excusa, no? No, ahí està la penya, el que va que jo no vol entrar dins. Quanta gent sou en la pel·li? 30 o per ahí. Quina penya, eh? El boletó. Com van les festes dins de la pel·li? Bé. Anem poquet a poquet, anem tirant. Va, prou bé. Quant de rato fa que estàs fent cola? Pues 3 quarts o d'hora. Molt de rato. Yo te digo que esto está así y no colabora, no, la peña. Però n'hi ha molta gent així i te fan portar a tu les 2 cassoletes. Ara agarraran ells. Han vingut tard, no volen entrar i això. L'any passat vau vindre a agarrar la cassoleta? Com? L'any passat vau vindre? Sí, tots els anys venim. Tots els anys. Com estava aquesta cassoleta? Bé, sempre està bona, sempre la fan bé. No, sempre però bona, A on era els bous? A on més a on està? Com? A tot, als bous, a les paelles de per la nit, a tot. Nosaltres disfrutem de tot. O sigui que vos diteu tard i vos al seu prom. Sí, més o menys. N'hi ha de tot. N'hi ha qui s'aixita més tard, però sí. Doncs moltes gràcies, Juan. De res. Mis besos son como balas en tu corazón. Chica mala,
¿Cómo le digo a usted? A mí José Salvador. José, ¿cuánto rato lleva esperando? Sacaremos agua. Pues sí, pues antes de la una por ahí estábamos, sí. Sí, casi fue una hora. Una hora, una hora més. Ja fa mal, jo m'hi quedo estar així. Vostè porta una cistelleta, això per què es pagaran més d'una? Pagaran és algú per mi, l'altre per la dona, llavors, per què? La seva dona no pot vindre? Estava treballant. I vostè li la porta a casa? Claro, també fem. Vostè avui li ha dit, jo faré el dinar. El dinar ja està. Pues sí. Com se estan passant les festes de les Alcri? Jo malament, mal no, però no hi ha res tampoc. Els bous es pot veure per Planavisió i tot? Ai, però en la tele sí, però us veig. Sí. Hola, Pedro, gràcies, sí, clar. Moltes gràcies a vostè. Bon dia. Bon dia. Com li diuen a vostè? A mi Dolores Miró. Dolores, com se ho estan passant les festes? Pues bé, la mar de bé. On ha anat, Dolores? Jo he anat a l'ofrenda. Molta gent en l'ofrenda. Molta. El tapís de la Mare de Déu, preciós. Preciós, sí, són de les ames de casa. Tenen activitats també en les festes les ames de casa? Sí. Lo que yo no sé, pero me parece que sí. Mercedes, a per quants plats ha vingut vostè avui a de casa? Jo per 5. Qui són aquests 5 que no ve? No fer dinar, avui que he menjar caldereta. Vaig a menjar caldereta avui. O sigui que de dinar res de res. Mira res. I qui són aquestes 5 persones que no han vingut? Ai, la meva filla, els meus germans i jo. Doncs moltes gràcies, Dolores, i que aproveche. Què dius què? Ah, gràcies. Regidor de les festes de les Alqueries, molt bon dia. Bon dia. Un dia magnífic, però unes molt bones calderetes. La veritat és que sí, no? El temps ens està acompanyant durant tota la setmana, espero que aguanti aixina, i la veritat és que avui és un dia molt especial per les festes, no? És un dia entranyable perquè el tema de les calderes avui pues, participa, com podeu veure, moltíssima gent, i després pues, també tenim avui per la cabalgata, que totes les penyes és un dia clave per lo que és la programació. Clave i molt complet, perquè la gent participa en massa avui. La veritat és que sí, no? Són els actes que marquen un poc, no? De conforme va l'ambient a la festa. I la veritat és que enguany hem ampliat el tema de les calderes, hem fet 2 calderes més que se van fer l'any passat, i la veritat és que ara estàs una miqueta nerviós, no? Hasta que no veges que tota la gent que n'hi ha sí, que n'hi haga menjar per a tots, jo crec que sí. Estava ara en aquest moment parlant amb el cuiner i me diu que no patisca, que està tot controlat. Però quanta gent n'hi ha de caldereta? Pues està calculat aproximadament per repartir unes 3.000 racions. 3.000 racions, l'any passat se van fer unes 2.800. Ara m'estava dient el cuiner a una companya vostra que també havia preguntat que s'han gastat aproximadament uns 500 quilos de carn de bou i uns 7-800 quilos de verdura. La gent estava preguntant-nos que quin era aquest bou que s'ha gastat per les calderetes. Bueno, pues la veritat és que jo tampoc ho sé, no? Perquè el carnisser això ho té un poc previst, perquè n'hi ha vegades que la carn, el bou, tarda uns dies en poder traure la carn del matadero, però el carnisser que se queda el bou ja ho té previst, segurament pues, serà dels bous del dissabte passat, clar, del dia 3. Com van les festes, Javier? Pues jo penso que molt bé, jo penso que van extraordinàriament bé. Jo estic molt content de conforme van les coses fins ara, no? La gent ha estat moltíssim en el carrer, des del primer dissabte en els bous, així jo crec que no se recorda un dia de bou en tanta gent,
Després per la nit l'actuació de Sergio Dalma va ser extraordinari, la plaça no cabia una agulla. Després el diumenge a les paelles van participar, crec recordar, 35-40 paelles en el concurs. El dilluns en el bou en corda, bueno, ja va ser algo que jo no me podia imaginar de ninguna de les maneres, perquè allà per on anaves en tot el recorrido era un recorrido grandíssim de 2,5 quilòmetres que tenia que fer aquest bou, i la veritat és que per allà per on anaves n'hi havia moltíssima gent de totes les edats, i el moment que va entrar el bou a la vila va ser que te posaves pèls de punta. Hem pogut parlar abans amb un senyor que ens deia que ell recordava el bou en corda de quan era menudet i que li va fer molta il·lusió el tornar a veure aquesta tradició en el poble, que li havia agradat aquesta iniciativa a l'Ajuntament. La veritat és que això és el que se tratava, no? Jo des del primer moment que vam saber que enguany commemoràvem els 150 anys, era una de les coses que em vaig posar en ment. En principi no era fàcil perquè el tema de permisos i tota la història, però al final molt satisfet. I no sé si en alguna altra vegada que m'ho heu preguntat, jo ho he dit, sabeu que l'any que ve n'hi ha eleccions davant de festes, però jo des d'ací tiro el reto a qui estiga. Si estic jo ho tinc clar, que se va seguir el bou en corda en l'Alqueries, i si no estic, però que estiga, jo penso que n'hi ha que continuar-lo. Això no és una qüestió de ningú. És una qüestió de recuperar una tradició important per al poble, i el poble ho ha demostrat que vol recuperar tradicions. Per tant, els dirigents que en cada moment estiguin al poble tenen que fer-lo que la gent vulgui, no? Ahir també va ser un dia molt especial, me s'havia oblidat abans i m'agradaria recordar-ho. Aquest nombrament de fill predilecte a Manolo Molés va ser molt emotiu. Els personatges, que a part de Manolo, que així tot el poble li té un carinyo molt especial, ell este matí me despedia d'ell, s'ha anat molt emocionat, ell i la seva dona, i jo penso que el cartell que n'hi havia ahir en aquesta xerrata taurina després de l'acte més protocolari, això, com ve dir el presentador, era un cartell de la maestrança o de Madrid, no? I això no és difícil, és molt difícil de replegar, no? Esta gent, i que vinguin. N'hi ha gent que va fer 7 o 6 quilòmetres per vindre, va estar en l'acte, immediatament va agarrar el cotxe i va tornar a fer 800, no se va quedar ni a sopar, va fer 800 quilòmetres més per a tornar a casa. Eren primeres figures del toreig, com era el Cid i la Manzanares. Això és d'agrair i penso que el poble està orgullós de poder organitzar aquests actes. Això va ser un acte molt emotiu. Esta vesprada n'hi ha un acte que podríem anomenar molt curiós, que és el del concurs d'Allioli. La veritat és que sí, però mira, l'any passat, jo recordo que quan la penya que el va organitzar n'hi ha un bon amic en la penya i a més col·laborador en tot el que està relacionat amb festes, i quan li se va ocorrir aquesta idea a aquesta persona, jo li deia, Pepe, és que això me pareix una verdadera tonteria, o sigui, és que me pareixia algo. L'any passat va ser un èxit, enguany, bueno, jo penso que està trencant totes les previsions, la veritat, i que inclús va vindre gent de fora a participar, i jo no sé això com pot acabar, perquè, bueno, li han posat, les empreses que patrocinen s'han posat un interès tremendo, i, bueno, i que és una cosa que no m'ho podia imaginar mai a la vida, és aquestes coses que quan te diuen pareix que no vaig a tindre ninguna repercussió, i que cada any pues està agarrant més força, afortunadament. La mateixa força que tenen aquestes calderes. La veritat és que sí, això és incalculable, perquè la veritat és que sempre te se cobra aquesta coseta ahí en la panxa, ¿no? Perquè tot el món puga, per lo menos, tastar-los. Però, claro, és que cada vegada més gent, i entonces no saps mai per on t'esquetàvem. Nosaltres tots els anys, jo des que jo porto de regidor en estos 4 anys, hem augmentat en 4 calderes. 4 calderes és moltíssim de menjar. I tots els anys s'acaba, però bueno, afortunadament la gent això te demostra que està més al carrer, està en la festa, i bueno, nosaltres farem tot l'esforç possible perquè tots per almenys la tasten. Però és que hi ha gent que ven uns perols, Javier. La veritat és que sí, és que té més tradició, que n'hi ha molta gent que ven els perols, però se ho emporten a menjar segons els casals, papenyes que són de molta gent, i bueno, la veritat és que això tampoc. Va haver un any que van fer una prova, que servir primer a la gent de les cassoletes, però tampoc podia ser, no? Perquè al final tots tenen dret
a tastar la caldera a la mateixa hora. I bueno, pues hem decidit que conforme vagin venint i que Dios reparta suerte, no? Continuem el Mutagrí i que puguem tastar-ho tot. A mi m'han dit que des de les 11 del matí ja la gent així fent cua. Sí, la veritat és que sí, amb el calor que feia, no? I també és bonic que n'hi ha molta gent que tenen amistats en altres pobles del voltant i ja que cada any ja és una tradició tal dia com avui vindré a menjar caldera en els seus amics de l'Alqueries, no? Que tot això també uneix als pobles del voltant. També ja hem encontrat gent que ens deia que venia de Borriana, que venia així a veure la família de les Alqueries i que aprofitaven este dia per a vindre a dinar, per no donar faena, deu de ser. Sí, la veritat és que sí, no? Però que nosaltres agraïm, no? Que vinga tota aquesta gent i bueno, pues ja ho diem en tota la programació, però sí, jo penso que davant d'un bon plat de menjar per les amistats sí que encara s'uneixen una miqueta més. Nosaltres sí que tenim que agrair-li a vostè que hagi estat en les càmeres de Planavisió, és tot un plaer, ja ho sap. Bueno, pues jo agrair-vos a vosaltres l'esforç que esteu fent en donar a conèixer les nostres festes, les nostres tradicions i com bé dia que ens recorda l'alcaldessa en el dia del dinar de la gent major, que nosaltres tot el que estem peleant contra uns, contra altres, que potser no estan tant això, només ens ha marcat un objectiu, mantindre les tradicions. Simplement per això mereix la pena lluitar contra el que siga i contra el que siga. I no volem una altra cosa, volem que el poble estigui unit i mantindre les tradicions, que al fi i al cap, al final, aquestes tradicions són les que fan les històries dels pobles. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Hoy el día se presenta triste, como la noche en la que te fuiste. Hoy el día se presenta oscuro, porque marchaste y no rompiste el muro. Hoy la ciudad va a detenerse por un segundo y saltaré de nuevo al mundo para alejarme de ti y así olvidarme de ti. Y a lo mejor así no veré cómo me... Estem amb Consuelo Sanz, alcaldesa de les Alqueries. Molt bon dia. Bon dia. Bon dia, sobretot assolellat, també. Desde luego, estem tenint un temps estupendo. Això anima més les festes encara, si Déu vol. I és que anima perquè la cua no amaina. Sí, és de veres, cada any hi ha més gent. La veritat és que és un acte participatiu a més o poder. A la gent sobre la caldera li agrada, la veritat és que tenim uns cuiners que guisen de lujo i que fan més calderes que val la pena, des de luego, fer la cola per menjar-se-les, no? I sobretot la gent que agarra la cassola i que se'n van a la penya i se'l mengen allí, que venen dos a fer cola però me menja 14 o 15 o 20, no? Per tant, si tots estiguem així encara n'hi hauria molta més cua. Des de les 11 del matí que hi ha cua així a les cassoletes. M'ho han contat, sí. Sí que m'ho han dit. Bueno, però sempre està això, no? Sempre hi ha gent que no és la primera, que se pensa que farem curt, que no n'hi haurà prou. I la veritat és que any darrere any ens toca fer més caldera perquè la veritat només... Bueno, se va fer curt una vegada, però ja no mai hem tornat a fer curt. Això no se pot permetir, no? Que al final la gent que està fent cua se quedi sense dinar. Però així de tot, cada any tenim que afegir més calderes perquè cada any segueix venint més gent, per tant, pues molt bé, un acte molt bonic. Quin balanç podríem fer d'estos primers actes de les festes, que encara queda? Pues estem a l'Equador, més o menys, no? Bueno, pues el balanç és molt positiu. Estem contents perquè la gent està participant, està ajudant-nos a fer festa, perquè des de luego la festa sense la gent no és festa mai. Tu ja pots programar i pots treballar perquè les festes siguin lluïdes, que si la gent no col·labora amb tu és impossible que això funcioni. Per tant, el temps ens acompanya, els actes pareix que estem acertant més o menys en el gust de la gent i la gent per suposa volcat, està al carrer, té ganes de festa, de distraure's i com sempre diem, no, pues és una setmana on la gent se reuneix amb els amics, convivim quasi com un gran hermano, no? Tots junts, dinem, sopem, berenem i bueno, al final, pues, si acabem igual que hem començat, pues, jo penso que el balanç serà molt positiu. I això és el que l'Ajuntament pretén sempre, no? Intentar acertar-ho el màxim possible, intentar que n'hi haga una miqueta per tots i que al final pues, sigui la gent, no, la que ens juzgue el que són les festes. I heu acertat almenys en tornar a programar i se veu en corda. Sí, bueno, això ha sigut un èxit, la gent està supercontenta, nosaltres també perquè teníem les nostres dudes i les nostres pors, però bueno, va ser molt participatiu, la gent s'ho va passar canyón, la gent jove va recordar el que els seus avis es contaven, no? De que corrien pel mig dels taronges, que el bou anava sol.
Bueno, doncs molt bé, molt bé. Jo te tinc que confessar que el vaig viure darrere d'una valla, perquè a mi m'ha donat molta por, però sí que la gent va disfrutar al màxim. I és evident que si l'any que ve el tornem a fer, doncs ja millorarem amb totes les cosetes que enguany per ser novetats i per no haver-ho viscut mai, doncs han tingut uns xicotells fallos, no? Com no tapar la sèquia, per exemple, ens va caure el bou i aquestes coses. Però bueno, si l'any que ve la tradició la continuem, doncs assegure que serà molt millor i espero que la gent ho torni a agarrar amb el mateix ànimo. Avui és un dia de molta participació, primer Cassoletes, esta nit de desfilada, se disfressa tot el món. Se disfressa un muntó de gent, un muntó de gent. I bueno, pues preparats estem, no?, per el que pugui passar. O sigui, vull dir, els disfressos són lliures, cada un fa el que vol, doncs molt bé. I estos anys darrere hi ha molta participació, a més ho estan treballant a muntó, estan currant-se, estan eixint uns disfressos superben preparats. I això doncs, és la crítica, no?, de les festes, de l'any, ahir podem estar tots i encantats, no? Ens agarrem amb molt d'humor i esperem que enguany també, com no pot ser menys, la participació en demanar plataformes, això ha sigut encara més que l'any passat, doncs suposo que la cabalgata d'esta nit estarà d'allò més lluïda. I després hi ha una tradició a les festes, que són aquesta professó dels borratxos, i jo sé que acaben a ta casa. Sí. Pues res, esta nit així no dorm ningú. Esta nit empalmem a les 5 del matí, quan ells volen, quan les penyes volen, s'organitzen un professó i fan punta a casa de l'alcaldessa, en este cas. I bueno, pues jo allí ho tinc tot preparat, els convidem a un resopar i a veure el que es vulguin. Ells diuen alcaldessa JB, però JB ne beuen poc, la veritat que tenen més fam que set. Però bueno, i allí estem fins que ells veuen nassen, doncs és una tradició bonica, una nit que s'empalma, com t'he dit, perquè demà la majoria van a almorzar a les 8 del matí, això almorzar que també és xulo, no?, les vaques soltes i torrant-se la carn, les graelles i això. Però bueno, bé, doncs una tradició molt xula, que a mi me fa molta il·lusió a més, que a mi me tenen que dir que me'n vaig a casa, perquè també estic per ahí divertint-me amb ells, però bueno, allí els esperem esta nit i com sempre, pues, preparats per anar-los a sopar. Agraïm, Consuelo, que hagis estat en les càmeres de Planavisió i que tingueu unes bones festes. Esperem, jo t'he dit, que acabem igual que hem començat, per lo menos. Moltíssimes gràcies a tots. Vivir la vida a mi manera, voy a crear mil primaveras por cada día que pasé llorando tu pena. Voy a vivir la vida a mi manera, caminaré por la misma acera y aunque te cruces seguiré como si no te conociera. Voy a vivir como si hoy muriera, coleccionar las cosas buenas y a los males La gent ja replega les calderetes i qui ja se l'acaba i tot. Bueno, hem acabat, estava molt bona. Entonces, eso es esta peña que tenemos aquí, que son algunos abuelos, pero buena gent. Com se diu la penya, Ximo? La penya se diu la Penya Nova, que se va fundar perquè així n'eren 56, fa 35 anys. I vam ficar la guagua perquè hi havia molts xiquets nostres, i entonces vam ficar la guagua, però avui ne quedem 10 davant. 5 matrimonis quedem. Però si ho passem bé, eh? M'ho passem molt de categoria. I han mirat molt ràpid, no? Bueno, és que eren els primers. Vostè era el primer de la cua. No, la meva senyora i la meva cunyà eren els primers. I a quina hora ha vingut? Pues la meva dona estava a les 9:30 al matí. A les 9:30? Això m'ho diu en sèrio? T'ho dic en sèrio, més o menys, o de 10, però estava a les 9:30. I com estava esta caldereta? Estava molt bona. Així normalment, la pena és que sí, la diferència que hi ha de ser burriana, les calderes, que sí la fan d'una forma i burriana fan d'una altra. En burriana fan enorella, pates, que també les fan molt bones. I així el condiment és diferent, però molt bones també. Estava molt bona. Jo veig que el plat està ben buit, eh? Jo no som mitjau, però el plat estava molt bo, sí, estava molt bones. No te rius. Doncs Ximo, li agraïm que hagi estat en les càmeres de Planavisió i que passin unes bones festes. Jo moltes gràcies a Planavisió i a vosaltres perquè la feina que feu és d'admirar i això és el que jo estimem molt, eh? Molt bé? Moltes gràcies, Ximo. A vosaltres. Cuando te pido que en el olvido no me dejes sin razón, entretenerme en el recuerdo es el